Aquest dissabte saps on anirem? La mama us rapta, que bé que ens ho passarem. Sembla que ara tot s'adapta per nenes i nens. Música apta, la crem de la crem. Podem dinar molt healthy, hummus amb falafels i gelats ensucrats fins que el concert comenci. Si ja estàs fart d'acabar molt tard, donem la benvinguda al festival familiar.